Estem molt emocionats de que avui a la nostra classe volem explicar tot el que hem après dels dibujos, tots junts. Jo us ensenyaré com vam triar el nom de la classe. Primer vam pensar uns noms, segon vam aixecar la mà i després vam votar i els guanyadors eren els unicorns. I vam representar com una gràfica com aquesta. Jo us explicaré com vam treballar els unicorns. Primer vam parlar del que pensàvem dels unicorns. Després vam pensar les coses que volíem saber, com les vam ordenar, com les que vam fer més preguntes. Vam pensar com es podien Vam pensar com ho podrem respondre, on mirarem? al Google les llibres dels llibres. Vam entrar al Google i vam buscar informació. Què vam escriure? Clar. Unicorn. Vam trobar imatges, informació i llibres. No, perquè eren en anglès. Sí, perquè les van fotocopiar. Vam entrar a la Viquipèdia i vam veure que era difícil. Per això es necessitava un adult. Per això la Cecília va escollir les parts interessants del que ens interessava contar les preguntes que vam fer. Jo us explicaré com vam buscar informació en els llibres. Primer, per el títol que hi ha de lo que tractarà. Aquest, per exemple, ja saben que tractarà d'unicorns. I aquest, de moltes coses més. I una pàgina i vam buscar llibres. N'hi havia unicorns, la pàgina. La llargura de la banya. Volíem saber si era llarga la banya. Què vam fer? Què sabíem? Que la banya mesurava 50 centímetres. Llavors, vam agafar el metre i vam saber que un metre i va fins la meitat del metre que és 50 centímetres. Llavors la vam doblegar, la vam tallar i llavors vam buscar per tota la classe algo que més 50 centímetres. També vam agafar els llibres de la Clàudia i de la Judit i després ho vam comentar. I després ho vam dibuixar perquè ens interessava molt. Ara us explicaré el que no vam fer. Ara us explicaré el que vam fer. Com són? Masih curi ojo. Gimana? Masih dikepala, masih mengejarkan loh.
mucho miedo. ¿A qué sí? Va a mirar al Google y va a probar macho. No es agradable muy. Pues la vamos a subir. La mayoría de los canales por el principio contienen de yarda la banda. Son uns 45 o 50 centímetros. Contienen de yarda la banda. Mira mamá que el suelo acuario es única. El foto tiene algunos que tienen el descobar que la cuerda arriba desde el curso a descubrir aproximadamente. El lago y la baña fallen. Y sabemos que en algunos únicos sí, no hay poco comprobar que pasen todos. ¿De qué color son? No ho vam trobar. Però amb quin animal es van fixar? Amb el cavall. Com era la del cavall? S'ha fixat la de l'unicorn? Que ens ho hem passat molt bé fent-ho entre tots i que estem molt contents